Aquest és un programa flexible, de voluntariat, però molt flexible. I cada vegada estem treballant més perquè ho sigui més. És a dir, primer de tot amb el nombre de tallers impartits a cada escola. Les escoles trien, s'imparteixen 3, 4, 5, 6 tallers en funció de la seva disponibilitat horària, en funció també de les seves preferències. Si prefereixen que tots els tallers siguin impartits per voluntaris o siguin impartits per algun professor de l'escola o mixta. Les edats dels jóvens als quals s'adreça aquest programa són les idònies, per tal que el coneguin la realitat quotidiana que és la tributació, que per ser quotidiana moltes vegades no és coneguda. Per tot això, voldria manifestar la nostra felicitació per aquesta iniciativa. Vull agrair abans de res la possibilitat que ens va donar l'Institut d'Estudis Financers per tal de formar part d'aquest projecte FEC, que sens dubte en aquesta 5a edició ha passat ja a ser una realitat i s'ha consolidat plenament dins el programa d'educació a les escoles de Catalunya. Ha estat una tasca molt enriquidora i crec que tots podem ser voluntaris, tots tenim que ser voluntaris. Tots els companys ho han dit. Nosaltres com a entitat considerem que l'esforç que es fa a les escoles i amb els voluntaris i a les entitats col·laboradores per donar formació i crear un caldo de cultiu a la nostra gent que els hi permeti reflexionar i pensar de tots els esdeveniments financers que estan aconteixent en els últims dies és una de les palanques més importants que tenim com a societat per poder millorar. Que intentem consolidar aquest projecte, que intentem que tots els centres educatius de Catalunya, tant de quart d'ESO com els adults, participin en aquest projecte, i això ho demano a l'IEF, que treballi per això. I nosaltres, com a Sabadell, volem agafar un repte, jo i els meus companys, que també estan aquí, els meus companys de la regional, agafem el repte d'intentar que hi hagi un voluntari a cada població i a cada barri on tinguem una oficina. La gran tasca que fa aquest programa és fer arribar a la gent jove un canal, un caudal d'experiència. Jo crec que això és molt important. Fer arribar a la gent jove tot el que els voluntaris han almacenat al seu cap, en la seva experiència durant molts anys de treball, i felicitar a tots, perquè aquesta proposta té èxit i tindrà. Per tant, felicitats a tots i gràcies. D'aquestes voluntàries que compartiran amb nosaltres la seva experiència. Ja fa 5 anys, a la feina, em va arribar un correu de IEF, se'm van il·luminar els ulls. Verdaderament havia arribat a les meues mans la forma de poder ajudar els altres a desenvolupar uns coneixements financers que jo dominava a la perfecció per la meva formació i experiència financera. Vostres felicitacions i agraïments perquè ens va donar l'oportunitat de, en primera persona, arribar als joves que s'estan formant, que els espera una vida amb moltes pedres al camí i que esperem que la nostra participació en aquest programa financer específicament els pugui ajudar a afrontar-lo. Volem alumnes ben formats. Volem i tenim l'obligació que els nostres alumnes esdevinguin ciutadans ben formats. Però també volem i tenim la responsabilitat que els nostres alumnes esdevinguin ciutadans crítics, ciutadans amb criteri, que sàpiguin analitzar, valorar i decidir, i que puguin, si escau, ser instrument de canvi per a un millor benestar per a tothom. Necessiten una base en formació econòmica. La diversitat de l'alumnat, des de menors, gent més gran, diferents nivells, diferents formacions, però tots plegats em sembla que en van treure rendiment i per això hi som.
crec que els milers de joves que hem pogut gaudir d'aquesta experiència avalen el conjunt de centres que cada any, i enguany a Lleida han sigut 32, es van sumar a aquesta iniciativa, avalen la proposta i l'encert i la mecànica de la iniciativa. Passant a l'apartat de valoracions que fem des del Departament de la Vicepresidència Economia i Hisenda, no pot ser més que positiva. La valoració positiva que arriben a l'ordre del 92 i 95% en la part corresponent als centres escolars, de satisfacció en les diferents qüestions que es preguntaven en les enquestes. Per tant, moltes gràcies i espero que ens puguem trobar al final del curs de l'any que ve. Moltes gràcies.